anem a fer la primera fase de l'entrenament autogen. Per això et demanaré que t'estiris en una posició còmoda, on el cos quedi reposant sobre el llit, amb les cames descreuades i els braços al llarg del cos. Anirem a connectar amb la sensació de pes per provocar la relaxació de tota la musculatura. Anirem centrant l'atenció en cada membre del cos que et vagi descrivint i aniràs repetint 2 vegades de manera interna o en veu alta les següents frases. El meu braç dret em pesa molt i jo em sento tranquil. El meu braç esquerre em pesa molt i jo em sento tranquil. Els meus braços em pesen molt i jo em sento tranquil. La meva cama dreta em pesa molt i jo em sento tranquil. La meva cama esquerra em pesa molt i jo em sento tranquil. Les meves cames em pesen molt i jo em sento completament tranquil. Els meus braços i les meves cames em pesen molt i jo em sento completament tranquil. Gaudeixo d'aquest estat de relax i de calma. El respiro de manera tranquil·la, calmada. I abans de tornar a incorporar-me, em dono permís i em dic a mi mateix. Em permeto que aquest estat, aquesta sensació, perduri dintre meu. A poc vaig fent algun petit moviment i després, obrint els ulls, al meu ritme, em vaig incorporant.